Recordar que ja portem és la quinta edició de la campanya de Vella Urbana de Castelló, que han participat en la mateixa 472 escolars de primària de tota la ciutat de Castelló i que enguany pues, acudirem el pròxim dimecres, dia 15 d'abril, als col·legis de Menadreça, a les 10 menys 10 estarem allí, i al col·legi Isidoro Andrés Villarroya a les 11 i 10 del matí. En aquesta ocasió, lògicament, com han fet tots aquests anys, de la mà de l'apicultor Pedro Sotos, amic, entès en la matèria, i que realment és una meravella escoltar-lo. Per tant, pensem que serà una activitat molt profitosa per xiquets i ojalà pues, coneixin més encara el que és el mig ambient de Castelló i les nostres abelles.